per on es comença un vídeo? Primer, hem de tenir una bona idea. Un cop hem tingut la idea, fem una reunió per decidir com la volem desenvolupar. Ara toca buscar la informació necessària. La idea va prenent forma. Escrivim-la en dues frases que resumeixin la història. D'això se'n diu fer la sinopsi. I si desenvolupem la sinopsi en escenes, ja tenim el guió. Quan tenim tota la nostra història recollida en el guió, passem a fer l'storyboard. És a dir, una representació il·lustrada en vinyetes dels plans que volem fer servir per explicar la història. Com si fos un còmic. Per fer l'storyboard, però, necessitem saber quins tipus de plans existeixen i per què serveixen. El pla general ens situa a l'espai on passa l'acció. El pla mig ens serveix per veure de més a prop els personatges. Per tant, podem observar els seus gestos o com mantenen una conversa. Si ens apropem més, tenim el primer pla. Aquest ens permet veure totes les expressions dels nostres personatges. I si volem mostrar que algun element de la nostra història és molt important, podem utilitzar el pla detall. Ara que ja ho tenim tot, posem ordre per fer el rodatge. El pla de rodatge ens serveix per decidir en quin ordre gravarem cada pla i apuntar tot allò que necessitem pel dia que gravem. La localització, és a dir, el lloc on gravem, també l'hem de decidir abans de rodar per si hem de demanar permís per entrar-hi o per si hem de preguntar la seva disponibilitat. També hem de tenir clar com aniran vestits els personatges i si necessitem algun objecte que aparegui a la nostra història. Ja ho tenim! Per no oblidar-nos res, fem un repàs dels passos a seguir abans de rodar.